Benvinguts, benvingudes i benvingudis a aquesta nova sessió del cicle de IA, Drets i Democràcia del Canòdrom. Abans de començar, volia fer-vos una pregunta. És la primera sessió a la que veniu d'aquest cicle o ja havíeu vingut alguna altra vegada? Si podeu aixecar la mà si és la primera vegada que veniu. Aquesta sessió del cicle IA. Vale? Hi ha força gent. I veniu perquè us ha cridat l'atenció el nom, no, de Taller Estampa, veniu per aquesta part més d'aproximació artística en intel·ligència artificial. No sé, si és així, em podeu aixecar la mà? Vale. Hi ha altres persones que no venen potser perquè us ha arribat, no, aquesta informació, però no tant potser per la part artística, no? Una mica així, vale. Moltes gràcies. Doncs una mica ara que ens hem conegut breument, em presento, soc la Mireia Manjón, jo formo part de l'oficina tècnica del Canòdrom, en concret de l'equip de comunicació i de programació d'aquest equipament de l'Ajuntament de Barcelona. I avui soc aquí una mica com a coordinadora del cicle d'intel·ligència artificial, drets i democràcia del Canòdrom, en concret d'aquesta sessió que és la que presentem avui, de pedagogia crítica per a intel·ligències artificials, que fem de la mà de Taller Estampa, que estan per aquí i que aprofito també per donar les gràcies a ser aquí amb nosaltres i que ens acompanyin. Acostumen a ser 5 persones. Avui ens acompanyen 2, però igualment estem molt ben acompanyades i ens explicaran tots els projectes que han estat fent al llarg d'aquests anys, en concret en relació amb intel·ligència artificial i intel·ligència artificial generativa. El cicle, us explico una miqueta, va començar el passat mes de febrer amb l'objectiu de portar una mirada sobre la intel·ligència artificial amb una perspectiva de drets i de democràcia, de veure com ens afecta a les persones totes les ombres. La intel·ligència artificial té molta llum, té moltes oportunitats, és una tecnologia que ens generarà grans avenços, però a la vegada presenta certes complexitats en matèria de drets. I per això existeix aquest cicle, perquè és una pregunta sobretot que ens fem aquí al Canòdrom, que travessa tota la programació de l'espai, és qui fa la tecnologia, com i per què hi ha darrere de la tecnologia. No està malament recordar que la intel·ligència artificial, de fet, és amb nosaltres des de fa 50 anys, però és a partir dels últims anys que forma part de la nostra vida d'una forma molt quotidiana. I llavors és necessari que ens comencem a fer preguntes i que comencem a alfabetitzar-nos al voltant d'aquesta tecnologia tan complexa, per veure com ens afecta realment. Destaco alguns punts de l'agenda mediàtica últimament de què és el que està passant, que no està malament que també pensem, perquè cada dia estan sortint notícies noves al voltant de novetats, de trobades, grans trobades que s'estan fent per regular aquesta gran tecnologia que està impactant a la nostra vida d'una forma immensa. Aquest cap de setmana ha començat la AI Safety Summit, una trobada amb líders polítics, amb indústria i representants també d'organitzacions civils, en què estan tractant de trobar solucions als desafiaments de la intel·ligència artificial. Indústria com, per exemple, Elon Musk, és a dir, que hi ha empreses i hi ha diversitat de mirades de totes bandes. A banda d'això, també m'agradaria destacar la feina que estan fent xarxes col·laboratives com, per exemple, Algo Rights o AI Ciudadana, que estan mobilitzant a organitzacions i també a persones per posar pressió sobre els governs a l'hora de regular en matèria de perspectiva de drets la intel·ligència artificial. Per exemple, la llei aquesta a nivell europeu que s'està tractant ara mateix, la AI Act,
hi ha empreses, com per exemple OpenAI, que és l'empresa que ha desenvolupat ChatGPT, o és té la propietat de ChatGPT, doncs ha intentat o ha descafeïnat aquesta llei de protecció europea. Per tant, que hi hagi col·lectius com Algorrights o AI Ciudadana que volen posar pressió als governs perquè es posin ferms sobre la regulació en matèria de drets de la intel·ligència artificial és molt important i cal que estiguem atentes. El que passa, l'alfabetització és molt necessària, però és vital aprendre sobre com ens afecta aquesta tecnologia, però tal com diu la investigadora Sara Suárez de l'IN3, la cito una mica, són necessaris mitjans, recursos, temps i mecanismes perquè les persones hi participin. No podem donar-ho per sentat. Es necessita molt temps per poder tenir aquest aprenentatge i, per tant, també des de Canòdrom donem molt les gràcies a totes les que heu vingut perquè s'ha de trobar temps per poder aprendre i poder estar una mica al dia de qüestions com aquestes. Sobre el cicle d'IA, fins ara, avui tenim a Taller Estampa amb nosaltres, però fins ara han estat 12 persones expertes en diferents àmbits que treballen al voltant d'intel·ligència artificial, però des de molts camps de treball, des de, per exemple, la comunicació i el periodisme, les polítiques públiques, l'administració pública, el treball, el dret i l'economia de plataformes. Fins ara hem fet tot això. Totes les sessions es poden consultar al web del Canòdrom. I ara, a la cinquena sessió, hem treballat tots aquests àmbits que he comentat. A la cinquena sessió hem volgut fer una sessió una mica més diferent, en aquest cas. És una sessió una mica més llarga. Per què? Perquè ens vol apropar també a la intel·ligència artificial, a tots els debats que hi ha darrere aquesta tecnologia, però també a com un col·lectiu artístic s'ha posat a desenvolupar-la. I una mica que puguem veure com hi han treballat i si podem veure el que hi ha dins d'aquesta tecnologia que realment és molt opaca i les empreses que la desenvolupen no ens deixen veure del tot com funciona. Només comentar qui són Taller Estampa, no m'extendré gaire perquè parlaran sobre els seus projectes i això per si mateix ja parlarà molt d'ells, però Taller Estampa són Roc Albalat, Pau Artigas, Marcel Pier, Marc Padró i Daniel Pitarch. Avui ens acompanyen en Roc Albalat i en Pau Artigas i són un col·lectiu de persones programadores, realitzadores i investigadores que treballen en l'entorn audiovisual i els entorns digitals i han treballat durant els últims anys en aquest tipus de projectes relacionats amb intel·ligència artificial generativa. Sobre Taller Estampa i també sobre la sessió d'avui només comentem que d'una banda, com he dit abans, veurem des de la pràctica artística, des de l'experimentació artística, com funcionen tecnologies tan opaques com la intel·ligència artificial. I això és una cosa a veure, perquè si no, per nosaltres mateixes és complicat entendre i veure com funciona aquesta tecnologia. I de l'altra, posarem llum i també desmitificarem metàfores que hi ha al voltant de la intel·ligència artificial, perquè que es digui intel·ligència artificial no és una cosa simple i no és casual, hi ha una intenció darrere i Taller Estampa també s'ha dedicat a desmitificar molt l'opacitat i també una mica visibilitzar què hi ha darrere realment de la intel·ligència artificial,
que dir intel·ligència artificial li treu responsabilitat a les empreses que hi ha darrere. No és una intel·ligència artificial que faci les coses per si sola, sinó que hi ha persones i interessos darrere. D'acord, doncs només comento, dit això, jo crec que ja podem començar, que estem aquí per escoltar Atelier Estampa. La sessió d'avui, com he dit abans, és una mica més llarga de l'habitual. Tindrem una primera part teòrica, d'assentament de les bases, farem una petita pausa i després continuarem amb la part més pràctica i performativa en què Atelier Estampa ens mostrarà una mica més a fons alguns dels seus projectes i potser fins i tot ens deixen toquetejar coses o ens deixen proposar coses o llançar-li coses a la intel·ligència artificial. I dit això, doncs, un aplaudiment per ells i comencem. Bona tarda a totes. Moltes gràcies al Canòdrom per haver pensat en nosaltres, per posar-nos en vasos reutilitzables. Moltes gràcies a vosaltres per deixar les vostres coses de banda i per venir a escoltar-nos una estona. Parlarem de coses que hem fet, però també ens agradaria que si teniu preguntes no us espereu al final, que si es crea una mica de diàleg doncs serà fantàstic. Si hi ha dubtes o si voleu interrompre, no us talleu, sisplau. Som al Taller Estampa, som, com ho deia ara la Mireia, un col·lectiu de persones. Ens agrada molt definir-nos com un col·lectiu perquè treballem en grup, cadascú des de les seves inquietuds, els seus interessos, i això fa que la perspectiva que tenim de la intel·ligència artificial s'impregni d'aquests interessos i una mica, ja veureu que una mica va agafant una mica els matisos d'aquestes inquietuds nostres. Nosaltres som, en el cas, avui hem vingut una persona desenvolupadora, que és el Pau Artigas, i jo mateix, que em vaig formar com a dissenyador i he acabat fent filosofia, o sigui que acabem tenint perfils de tots els colors. Aleshores, nosaltres diem que la nostra perspectiva es basa en això, en tenir una perspectiva crítica i arqueològica de les tecnologies audiovisuals i en concret amb la intel·ligència artificial volem obrir la caixa, entendre com funciona, fer-la servir i també diem que ens agrada fer-la servir traient-la del seu vessant normatiu. És a dir, si la indústria la fa servir per unes qüestions, nosaltres intentem fer-la servir per unes altres. Això és perquè, primer perquè ens agrada jugar-hi, nosaltres venim del camp de les arts visuals i per tant ens agrada treure les coses del seu context i també perquè, ara ho veurem, la intel·ligència artificial és una tecnologia que és filla del Big Data, de la monitorització i és una eina que està pensada per uns fins molt concrets. Com que és la nostra eina hegemònica o que la tenim molt a mà, això no vol dir que s'hagi de fer servir només per aquests fins, sinó que també ens la podem emportar cap a altres bandes. Treballem amb eines d'intel·ligència artificial des de l'any 2017, que vam fer el nostre primer projecte, i des d'aleshores hem fet tot un seguit de projectes en el camp de la intel·ligència artificial. Quan parlem d'intel·ligència artificial, parlem d'una tècnica, però també parlem d'una sèrie de discursos que l'acompanyen. I aleshores,
Ens agrada molt tenir aquesta doble vessant sempre en compte perquè qualsevol tecnologia sempre té aquestes dues bandes. Per una banda és una tècnica amb els seus llenguatges propis, amb els seus embolcalls i hardwares propis, que no hem de deixar de tenir de perdre de vista, però també implica una sèrie de discursos, de maneres de referir-nos amb ella, que també acaben conformant com entenem i com rebem aquestes tecnologies. La intel·ligència artificial, no? És el tema de la nostra trobada d'avui. Intel·ligència artificial, en principi, ha sigut moltes coses, ha sigut com el tema de ciència-ficció, ha sigut un motiu de literatura durant el romanticisme, ha sigut un somni de la cibernètica, ha sigut durant tot aquest temps en el que hem anat somiant éssers no nascuts, sinó creats, s'ha anat impregnant de tots els mites que envolten aquest somni de la intel·ligència artificial. En els últims anys, això ha tingut s'ha ressignificat cap a una banda molt concreta, que és el de l'aprenentatge automàtic, o en anglès en diuen machine learning. Hem posat aquesta cita perquè pensem que és important entendre la intel·ligència artificial no com una tecnologia futurista que ha aparegut en el present, no és una tecnologia que ve del futur cap al present, sinó que és una tecnologia que és producte de processos socials històrics concrets. O sigui, no és una cosa disruptiva, com s'acostuma a dir, sinó que és el producte lògic d'una sèrie de fils històrics, tecnològics, industrials, econòmics, que han fet que sigui possible. Això per què és important? Doncs perquè si com a ciutadanes ens volem empoderar davant d'aquesta tecnologia, entendre que no és una tecnologia que està donada i no és una tecnologia que només pot prendre una sola forma i no és una tecnologia que ve del futur i que ja està tancada, fa que la puguem entendre com una cosa que la podem prendre amb la mà. O sigui, que ens la puguem endur amb la mà, ens la podem apropiar i li podem donar una mica la forma que a nosaltres ens interessa. És una qüestió de sobirania tecnològica, bàsicament. Bona tarda, i tot el Pau, com hem comentat bé abans. Sent el micro? Sí. I com també he comentat la Mireia, la intel·ligència artificial és un camp de la informàtica que va sorgir a mitjans dels anys 50 o al voltant dels anys 50, és a dir, que, com hem dit, ja té molt recorregut. El que han evolucionat bastant és el tipus de tècniques que es fan servir dintre d'aquesta branca de la informàtica. Inicialment, el concepte pel qual es va crear aquest camp és per fer que les màquines fessin coses que es consideraven intel·ligents. Aquí entrem en una discussió molt gran que què vol dir ser intel·ligent, perquè podríem dir s'està discutint molt que la intel·ligència es veu només des de la part humana, però és un tema que no tocarem massa en aquesta xerrada. Però en qualsevol cas era la idea de fer programes o ordinadors que fessin coses intel·ligents, en contra de coses així més automatitzades o més rutinàries, d'una forma que fossin senzilles. Aleshores, inicialment aquesta tècnica senzillament es basava en un conjunt d'experts i de programadors que el que feien era fer programes, podríem dir, complexes, perquè en la informàtica hi ha coses que són molt complexes que per nosaltres podrien semblar molt senzilles. Un exemple que posem sempre és buscar ulls en una imatge. Nosaltres molt fàcilment estem mirant les cares i reconeixem exactament on estan els ulls, però com un programa informàtic és capaç de detectar un ull. Doncs ens podem imaginar, per exemple, que li demanem que busqui dos elements circulars. Com definim com trobem dos elements circulars en la imatge. Després hi ha una part blanca i una part més fosca, que són concèntriques, que acostumen a ser paral·leles, simètriques,
etc. Hi ha molts factors que dificulten perquè un programa ho faci de forma senzilla. Aleshores, senzillament era un programador que en base a input d'experts anava fent un programa complex que feia tots aquests passos. Amb el machine learning o l'aprenentatge maquínic, que ja ha esmentat el Roc, es va començar a automatitzar part d'aquest procés. Aleshores, hi havia una part d'input humà, és a dir, que hi havia un programador darrere que estava definint quins passos i quines regles s'havien de fer servir per trobar ulls, amb el mateix exemple, però hi havia una part en què el programa, a partir de molts exemples, aprenia de forma automàtica. Per això de l'aprenentatge maquínic. Aquest concepte d'aprendre o d'entrenar es anirà repetint durant la xerrada. Llavors, aquí ja automatitzàvem una part del procés. Però no és fins fa 10 anys, de fet crec que és el 2012 que va sortir com el primer gran avenç de l'aprenentatge profund o deep learning, no sé si no heu sentit parlar, del concepte, en què es fa un canvi, un salt d'escala, per dir-ho d'alguna forma, amb aquestes tècniques. Aleshores, el procés aquest automàtic d'aprenentatge passa a ser més autònom. És a dir, segueix aprenent a partir d'exemples, però no hi ha darrere un programador que està dient quins passos, sinó que és la intel·ligència artificial o xarxes neuronals. Durant la xerrada anirem introduint conceptes que, si en algun moment introduïm un concepte que no l'hem explicat i no us sona raro, aixequeu la mà i us ho pregunteu. En aquest cas, les xarxes neuronals és el tipus de tècniques que s'utilitzen en aprenentatge profund per implementar tècniques d'intel·ligència artificial. Doncs en aquest cas, la xarxa neuronal aprèn a partir dels exemples i decideix què busca en una imatge. Aleshores, ja no som nosaltres que li diem que busqui dos elements circulars, blancs, amb una part més fosca al centre, sinó que d'alguna forma aprèn el que nosaltres volem identificar com a ulls. Aleshores, aquest pas que es va fer fa 10 anys ve donat per dues coses. Per una part, hi ha un avenç a nivell de tecnologia, i és que es va descobrir que les targetes gràfiques que es fan servir pels videojocs anaven molt bé per fer uns certs processos d'aquest aprenentatge. Però per altra, ve per una cosa que en parlarem més endavant i més a fons, és el tema del Big Data. És a dir, a partir del naixement d'Internet i de la Web 2.0 hi ha una disponibilitat de grans quantitats de dades que permeten fer aquest aprenentatge. Perquè si volem continuar amb l'exemple d'ensenyar-li a detectar ulls en una imatge, li hem d'ensenyar ulls blaus, verds, marrons, ulls que estan mirant amunt, ulls que estan mirant avall, ulls de perfil, etc. Necessitem moltes imatges perquè la xarxa aprengui d'alguna forma. Llavors és aquest avenç tecnològic, que també en parlarem una mica més, i per altra banda la tecnologia la idea del Big Data i la gran disponibilitat de dades. Aleshores, tal com diu el Pau, el machine learning o aprenentatge automàtic és aquesta idea d'imitar capacitats humanes. La idea és poder fer el que fem les persones automatitzant una sèrie de tasques. Amb aquesta idea és important, no? Automatitzar unes tasques, sovint a través dels mitjans de comunicació ens arriba la idea d'intel·ligències artificials com si fossin robots que serien capaces de fer moltes tasques alhora. El que ens trobem de manera més habitual són eines d'intel·ligència artificial que es dediquen a fer una tasca. Una tasca com, per exemple, el que deia ara el Pau. Una tasca que pot ser identificar els ulls en una imatge o trobar objectes en una imatge. Doncs hi ha infinitat de tasques que es poden automatitzar mitjançant aprenentatge automàtic. Aquí no es veu molt, però hi ha tot des de diferents usos mèdics, predicció del temps, orientació amb mapes, o sigui, tot de
eines que fem servir en el nostre dia a dia i que estan generades mitjançant aprenentatge automàtic. Nosaltres avui parlarem sobretot de les que fan referència a les imatges perquè som uns pobres artistes que el nostre camp d'estudi es limita a les qüestions que són imatge o a molt estirar la poesia. Aleshores, també parlarem bastant de text, especialment avui. Avui parlarem de generació de text. Aquesta imatge que estem veient, ara en veurem més d'aquest tipus d'imatges, són aquestes xarxes que es van desenvolupar perquè, clar, teníem internet, els textos eren rastrejables, sabem que hi havia uns robots, quan diem robots són unes eines que anaven de web en web, indexant tots els textos que hi havia perquè es poguessin buscar en els buscadors, en els cercadors, etc. Allò que no era llegible pels robots o allò que no era llegible eren les imatges. Aleshores, calia una eina que fos capaç de llegir i identificar què és el que hi havia en les imatges. I així és com neixen o s'inventen aquests estris, aquests enginys d'intel·ligència artificial de reconeixement d'objectes en imatge. Però tornem a la nostra definició de l'aprenentatge automàtic. L'aprenentatge automàtic consisteix en automatitzar tasques. Com ho fem? Doncs proporcionant molts exemples, en diem dades d'entrenament o datasets, molts i molts exemples, un arxiu sencer d'exemples, en comptes d'instruccions escrites, que és el que ens deia el Pau. Antigament es feien servir la versió de l'algoritme, que no deixa per als profans en algoritmes, com jo, s'entén molt bé si penses en una recepta de cuina. Un algoritme són les instruccions escrites per arribar a fer un pastís. I tu comences a barrejar la farina, saps que has de posar 1 quilo de farina, quants ous has de posar, i l'algoritme et va, d'alguna manera, seguint aquestes instruccions fins que tu aconsegueixes al final el teu pastís. Doncs el canvi que va fer l'aprenentatge automàtic és que, en lloc de dir-li els passos, tu li proporciones a la màquina tota una sèrie d'exemples, li proporciones molts pastissos i la màquina per si sola té tants pastissos que serà capaç d'arribar a fer-lo sense necessitat d'instruccions. Això implica que amb aquests sistemes de visió artificial que estàvem comentant, necessites, per exemple, si has de detectar una cara, necessites subministrar-li moltes cares, moltes imatges de cares. I aquestes imatges han de tenir la cara en diferents posicions, en posicions heterogènies, perquè el sistema aprengui a identificar cares en totes aquestes posicions. I a més li has d'indicar on està la cara. Aquests quadradets verds que veiem en la pantalla identifiquen dins de la imatge on està situada la cara. Després tornarem amb aquests quadradets. Això, tornem una mica enrere, el Pau ens deia que l'any 2010 hi va haver-hi aquest avenç amb l'aprenentatge profund i té a veure amb aquesta capacitat d'aconseguir imatges. Antigament no, estem parlant dels anys 2000, quan surt la web en els 90s, aconseguir dades encara era molt car perquè s'havia de fer un cultiu de dades. I aconseguir dades amb les proporcions que estem parlant avui dia amb la intel·ligència artificial sortia molt car. A dia d'avui, o a partir del web 2.0, aconseguir dades es torna una feina cada cop més fàcil per les indústries. Per entendre'ns, si tu vas a l'Instagram o vas al TikTok i poses la paraula gat, doncs obtens en pocs segons un dataset enorme de gats. I això és el que hi ha possibilitat de fer aquest pas d'obtenir grans arxius o datasets d'imatges. Això va donar peu a que les imatges cada cop més
fossin llegides per algoritmes d'aprenentatge automàtic. Cada imatge que pujàvem a les xarxes socials, de fet, cada imatge que pugem a les xarxes socials, cada cop que posem una imatge a Instagram, la posem al Facebook, la posem al TikTok, on sigui, està sent analitzada per uns algoritmes i passa a alimentar nous sistemes d'intel·ligència artificial. De fet, no fa falta ni posar-la enlloc. Si busqueu en la galeria de fotos del mòbil i busqueu un objecte, per exemple, si busques cables, et surten fotos en cables. Si busques posta de sol, et surten imatges de posta de sol. No sé si passa exactament amb tots els mòbils, no sé quina és la crítica, però ja s'està fent. Òbviament aquestes imatges no es fan servir per entrenar els seus algoritmes, però estan sent processades perquè després tu les puguis buscar. Aleshores, tenim unes imatges que cada cop agafen més complexitat. Hi ha un artista que es diu Trevor Paglen que escriu un article fa uns anys que explica com la cultura visual s'està transformant en aquest sentit. I per explicar-ho d'una manera gràfica ens diu ja no és tant que som nosaltres qui mirem les imatges, sinó que són ara també les nostres imatges que ens estan mirant. La cultura visual s'està deixant anar de la visió humana. Avui la visió humana és minoria en quant a interpretar imatges, sinó que cada cop hi ha més imatges que estan fetes per ser vistes per màquines. Sigui com sigui, hem volgut fer una pinzellada per entendre com funciona l'aprenentatge automàtic. Ens hem centrat molt també en la lectura d'imatges, en el reconeixement d'imatges i ara ens agradaria aturar-nos una mica en aquells projectes que hem fet nosaltres per il·lustrar, per entendre i per tergiversar una mica aquests sistemes de reconeixement d'objectes en imatge. Una altra cita que hem posat aquí que pensem que ens serveix molt per aprendre a entendre com s'entrenen aquests sistemes i què és el tipus de visió que obté la màquina, és aquesta de la Kelly Gates, que ja té uns quants anys. Diu, aconseguir que els ordinadors vegin implica la construcció d'aquests sistemes en formes particulars de veure en lloc de crear una forma tècnicament neutra. Sembla una cosa òbvia, però de vegades quan pensem en tecnologia que veu, només quan pensem en tecnologia, sembla que hagi de ser neutra, o més neutra que la mirada humana. I això, ara veurem per què, però això no és així. Simplement el que estem és traslladant una mirada particular a la màquina. Una mirada que, com tantes altres tecnologies i estris que hem generat des d'Occident, és una mirada que és blanca, occidental, masculina i tots aquests biaixos. Però no existeix una mirada que no sigui esbiaixada. És a dir, no pot existir una intel·ligència artificial lliure de biaixos, perquè senzillament no existeix la mirada lliure de biaixos. Sovint a l'estudi tenim una discussió sobre aquesta neutralitat. Jo, des de la vessant tècnica, dic que la tecnologia en si és neutra, entre cometes, podríem trobar-hi altres biaixos. És a dir, aquest terme que anomenava abans, les xarxes neuronals, de per si no tenen cap biaix, tot i que, òbviament, sí que en poden tenir, però, per exemple, si estem dins de detectar persones o el que sigui, els biaixos que introduïm són principalment a partir de l'entrenament, aquestes imatges que li proporcionem, però la xarxa en si no té aquest biaix. Són precisament les dades que l'introduïm o que l'introdueixen. És veritat que als enginyers els agrada pensar els seus estris com si estiguessin fora de la societat. No, o sigui, no estan totalment fora de la societat, però en el fons
anem a simplificar bastant, però no tant, una eina d'aquestes és una funció matemàtica immensa, molt gran. Les matemàtiques poden ser biaixos, òbviament són funcions culturals, però entre cometes podem considerar les neutres que després se li simplifica. Que diem que el biaix pot venir de les dades i tu preguntes si pot venir també de l'etiquetatge. En el fons, nosaltres considerem dintre del mateix paquet les dades i l'etiquetatge. Són les dues coses. Però sí, en certa forma poden venir diferents, no? Perquè per una part és quines imatges esculls per fer l'entrenament. De fet, comentarem ara que dels datasets principals un 50% de les imatges provenen dels Estats Units. Això ja de per si és esbiaixat. Però per l'altra banda, també després posem etiquetes a aquestes imatges. I aquestes etiquetes que posem també seran esbiaixades. Llavors, podríem considerar que són diferents tipus de biaixos, nosaltres pensem que tots són dades. Per acostar-nos a totes aquestes qüestions, les taxonomies que es fan servir per detectar objectes i també el tipus d'imatges que se'ls proporciona, vam fer aquest primer nostre projecte l'any 2017-2018, que es diu El mal alumne, pedagogia crítica per intel·ligències artificials, i que és també el títol de la xerrada d'avui. La idea de fer una pedagogia crítica per intel·ligència artificial ve de la metàfora de l'aprenentatge automàtic, que nosaltres dèiem, si les màquines aprenen, doncs anem a veure com ho poden fer d'una manera que no sigui normativa o que estigui una mica en els marges de la indústria. Aleshores, el que ens vam dedicar molt és proporcionar-li l'univers d'imatges que a nosaltres ens ha interessat molt sempre. Són imatges de cinema o imatge del món de l'art. I aleshores veiem que passaven tota una sèrie de qüestions, no?, amb les imatges etiquetades. Aleshores també ens vam preguntar d'on venien aquestes imatges, com havien estat entrenades aquestes xarxes. Nosaltres treballàvem amb una xarxa, amb una eina que es diu YOLO 9000, dedicada a reconèixer objectes en imatge, i aquest YOLO 9000 havia estat entrenat amb un dataset, amb un conjunt d'imatges que es diu ImageNet. No ens allargarem amb això, però quan vam començar a investigar aquest dataset ens vam trobar que estava basat en una taxonomia que es diu WordNet i que per cadascuna de les etiquetes, persona, animal, tota una taxonomia que tenia una sèrie de categories, subcategories i així, i anava assignant un conjunt d'imatges. Per exemple, si l'etiqueta era Amanita muscaria, un seguit de persones, microtreballadors a la xarxa, es dedicaven a buscar centenars d'imatges d'Amanita muscaria. I això era el que, processant aquella xarxa, la màquina aprenia o es configurava per poder reconèixer les formes d'una Amanita muscaria en una imatge. Clar, Amanita muscaria és una qüestió en la que no hi ha gaires conflictes a l'hora d'etiquetar-la, no? O sigui, pot ser que s'equivoqui d'un bolet a un altre, però no es molestaran gaire, en tot cas. Els bolets no se sentiran molt al·ludits. Però què ens vam trobar aquí? Doncs que hi havia altres conceptes, com per exemple bad person, mala persona. Aleshores, la màquina, o sigui, tota la gent que treballava assignant imatges amb aquestes etiquetes havien de buscar males persones en fotografies a la xarxa. I segurament buscaven criminals, buscaven imatges en webs de la policia, la gent més buscada, amb tots els biaixos, ja sabem, racials i de classe que pot haver-hi amb això. I ens sortia un dataset com aquest.
Ja tenir una paraula com mala persona que pretenem que una màquina reconegui en una imatge ja és bastant curiós, no? Però, a més, atensar-se amb el tipus d'imatges amb la que ha estat entrenada, doncs també era bastant curiós. De fet, part del problema o l'origen d'aquesta taxonomia que ha fet referència al Roc és una taxonomia que estava pensada pel llenguatge, és a dir, no estava relacionat amb imatges, que es deia WordNet. WordNet era una taxonomia jeràrquica de conceptes i a ImageNet van aprofitar aquesta taxonomia, aquesta estructura, per crear els seus conjunts d'imatges. Aleshores, mala persona pot tenir un sentit en taxonomia a nivell de llenguatge, però si ens parlem a nivell d'imatges ens hem de plantejar quins conceptes es poden representar en una imatge i quins no, no? I com de perillós això pot ser. A més d'aquesta idea moralitzant de la mala persona, també ens vam trobar conceptes com, per exemple, smasher, en aquest sentit, una paraula fa referència a una tia bona, per exemple, i també ens trobàvem que la mirada sexualitzant i una mirada masculina i una mirada determinada estava marcant la mirada de la màquina. Aleshores, després de fer una mica aquesta petita introspecció, ens vam posar a jugar i a subministrar-li imatges a la màquina. Aleshores, ens vam trobar que, evidentment, amb aquest tipus d'entrenaments, aquestes xarxes aprenen a detectar objectes i detecten objectes, però molts cops cauen en errors. I de vegades, com que nosaltres treballem molt des de la banda de les arts visuals, els errors era el que ens semblava més divertit de tot, no? Per exemple, una xarxa que identifiqui a Déu com a mercaderia. No? Comença també el fet de barrejar imatges i paraules amb una sola imatge, doncs et dona peu a sentits inesperats i vam veure que era una bona eina per dedicar-nos d'alguna manera a trobar sentits poètics en les imatges. O aquesta altra imatge que detecta la persona justament amb el simi i, en canvi, l'avantpassat el troba amb el nen petit. No? També el fet de que la visió de la màquina fos tan literal era molt poètic a l'hora de trobar, justament quan amb aquesta pel·lícula Geography of the Body, que està justament jugant amb el cos de manera metafòrica, en el que els plans són tan tancats que justament intenta entendre el cos com si fos una geografia, diguéssim, i la màquina enganyava la màquina d'alguna manera a la imatge. No? I els ulls eren entesos com un cràter, com una depressió natural o com una arrel. No? Què més ens trobàvem? Doncs també que a l'hora de detectar objectes o persones, clar, no seguia una lògica assertiva inamovible, sinó que anava variant. I aquest ball d'identificacions també ens semblava divertida. No? Justament vam agafar una escena de La dama de Xangai, de l'Orson Welles, i en la que hi ha un joc de miralls i el mateix personatge apareix diferents vegades i veurem com la xarxa detecta aquest personatge com si fossin diferents persones. Veiem tot tipus d'identificació amb un mateix personatge. Sí, de fet, una mica arrel d'aquest experiment, una cosa que vam descobrir que ens sembla interessant, és que aquestes eines no et donen un resultat que estan segures 100%, sinó que et donen un resultat i et diuen un percentatge de confiança sobre aquest resultat. No? Aleshores, això veurem també un altre exemple més endavant, però va ser una miqueta arrel d'això que ens ha fet pensar. No? Com és que la mateixa imatge és la mateixa persona en diferents perspectives ens està donant diferents resultats.
Val. Clar, després, més endavant, vam fer una peça que justament es titula Què és el que veus, YOLO 9000, com interrogant-se per la mirada de la màquina. I hi ha aquest fragment en el qual es treballa sobre la peça de la Chantal Akerman i el joc que vam fer aquí és justament aquest que deia el Pau. Tu li pots dir amb aquest automatisme que detecti poques coses en una imatge o que detecti més coses en una imatge. O sigui, fins a quin punt es torna obsessiu en la seva mirada per entendre'ns. No? De fet, en el fons, sempre les està detectant, la diferència és en quin moment ens les mostra a nosaltres. No? I si diem, només digue'ns allò que estàs segura que ho estàs detectant correctament o allò que potser creus que podria ser-hi. No? I jugant amb aquest umbral, amb aquest llindar de confiança, doncs ens mostra més o menys coses. Aquestes es pregunta si identifica patrons que no estan etiquetats. No, aquest tipus de xarxes no ho poden fer. Hi ha xarxes més modernes que sí que permeten etiquetar coses que no han estat etiquetades de forma directa, que no han aparegut directament, però que sí que es pot implícitament. Sí, o sigui, hi ha xarxes noves que són per una forma més capaces d'entendre el llenguatge, entendre entre cometes, i que li pots demanar que et busqui coses que directament no han estat etiquetades. En aquest cas, el número de classes o de categories que et pot assignar estan limitades per a aquelles que tu li has notat en l'entrenament. Tu comentaves que en algunes actuals pot detectar un número infinit de classes en funció del que tu li demanis. Clar, tot això funciona per estadística, no? Aleshores, quan li diem ensenya'ns allò que és 90% una persona, ens ensenya què és una persona, però si li diem ensenya'ns tot allò que a partir del 10% tu consideres que és una persona. Aleshores, la manera de mostrar-nos-ho se satura en la imatge. També és una imatge que ens semblava que ens parla molt del nivell de monitorització que tenim, o monitorització, que és monitoratge, no? En català, que tenim avui dia. No? És una imatge que satura les imatges i les omple d'etiquetes i deteccions. Què vam fer? Doncs, ara que havíem començat a jugar amb la confiança i les deteccions en imatge, vam començar a jugar amb la sortida gràfica. És a dir, fins ara veiem etiquetes, aleshores el Pau ens deia podem fer que només es vegi, per exemple, allò que detecta. O al revés, podem fer que només es vegi allò que no detecta la màquina. O tota una sèrie de jocs visuals que a nosaltres ens semblaven molt inspiradors perquè enteníem de manera visual com veu la màquina. Ens vam interessar per fer els nostres propis entrenaments. I aleshores vam dir què passaria si li subministrem només imatges de dos artistes que siguin especialment representats, autorepresentats en la seva obra, doncs en aquest cas la Cindy Sherman i el Joan Fontcuberta, i li van proporcionar moltes fotografies de la cara de la Cindy Sherman i moltes fotografies de la cara del Joan Fontcuberta. Moltes, però amb els estàndards habituals no eren moltes. I de fet comentar, només precisar, que fins a aquests dos últims experiments el que havíem estat fent és treballant amb l'eina tal com estava disponible. És a dir, havíem agafat i li havíem passat noves imatges a veure què passava, però no l'havíem modificat en absolut. En l'anterior, com deia el Roc, el que vam fer va ser modificar la sortida gràfica i en aquest ja vam fer un nou entrenament. És a dir, a partir d'aquests exemples que comentàvem, que aprengués a detectar aquestes dues fotògrafes. Què passa? Que amb imatges on no apareix ni la Cindy Sherman ni el Joan Fontcuberta, la màquina és obsessiva d'alguna manera buscant la cara
que ha estat encomanada per buscar. Aquella tasca per la qual ha estat dissenyada està obsessionada en buscar la cara i va trobant Joan Fontcubertas i Cindy Shermans per tot arreu. Temps després vam estar investigant amb altres interfícies de visualització de visió computacional, com són les de segmentació, que veiem a dalt a l'esquerra, la de posició del cos, també són aquests esquelets que veiem a la imatge de dalt a la dreta, la de profunditat, que veiem a baix a l'esquerra, i el YOLO 9000 i el reconeixement d'objectes que veiem que ja coneixem. I vam fer aquest projecte que es diu Imágenes Huéspedes, perquè ens agrada molt jugar amb metàfores i ens agradava molt entendre aquestes eines de visió artificial com si fossin paràsits que estan en les imatges. Huéspedes fa imatges hostes, perquè l'hoste és aquell paràsit que habita les imatges. El que estem veient en aquest cas és una filmació feta a Donosti, un projecte becat per Tabacalera, i estem veient la mateixa imatge vista a través d'aquestes 4 eines de visió artificial. Cada una d'elles que són capes d'informació de la imatge que poden extreure aquestes eines. En aquest cas són tecnologies de visió artificial, de visió per computador, que poden estar força lligades, per exemple, a la conducció autònoma. Cotxe de conducció autònoma porten tecnologies semblants a aquestes per poder detectar el seu entorn i actuar en conseqüència. Què va passar amb el temps? Es anaven sofisticant aquestes eines, les màquines cada cop eren més capaces d'identificar el que hi ha en una imatge i transformar-ho en una descripció. Tu li subministraves una imatge i la xarxa et retornava una descripció de la imatge. Hi va haver-hi l'any 2015 una sèrie d'investigadors que es van preguntar, escolta'm, què passaria si en lloc de subministrar-li les imatges, entrenem una xarxa amb les imatges i els seus subtextos, amb les seves definicions. De la mateixa manera, li subministres moltes imatges i les seves descripcions. I van aconseguir una eina de generació d'imatges, una llavor del que avui són les eines generatives que estem començant a tenir a nivell d'usuari. Van aconseguir aquests requadres de 32 per 32 píxels que quan ells els hi van proposar a la màquina mitjançant una indicació de text retornen un autobús escolar de color verd, doncs li va retornar aquestes imatges en les que, igual, si tanquem una mica els ulls i posem una mica d'imaginació, podíem veure un autobús de color verd. Estem parlant de fa 8 anys. Imagino que moltes de vosaltres ja coneixeu Stable Diffusion, Midjourney, etc. i veieu quin tipus d'imatges poden generar avui en dia, que són absolutament fotorealistes, i si bé encara no poden generar a resolucions fotogràfiques, les resolucions que ens donen ja són bastant bones, i que realment és una evolució molt gran en aquests últims 8 anys. En part és per la tecnologia, que com veurem, però en part també és per la quantitat de dades amb les quals estan entrenades. No sé en aquest cas quantes imatges van entrenar, però Stable Diffusion no se sap exactament, perquè sí que se sap de quin dataset es va entrenar, però estem parlant que està entrenat amb bilions d'imatges. Possiblement un parell de bilions d'imatges, parells d'imatges i descripció, és a dir, estem parlant de moltíssimes imatges. Tornem als nostres projectes, anem intercalant, perquè a nosaltres també ens va seduir la idea de fer entrenaments d'imatge. Hem fet des d'aleshores, aquí n'hi ha 4, però potser en podríem sumar algun més de recent. Vam començar amb aquest projecte a través d'una beca de l'OSIC, de la Generalitat,
en la que vam començar a, mitjançant xarxes GAN de generació d'imatge, entrenar-la amb diferents datasets. En aquest cas veurem un test, un experiment fet l'any 2018 en el que generàvem papallones. Contràriament a les xarxes aquestes més modernes que hem anomenat, aquest tipus de tecnologies s'havien d'entrenar amb un conjunt molt específic o tipologia d'imatges. No eren capaços d'aprendre molts tipus d'imatges diferents perquè eren molt més limitades. Aleshores, havies de triar un tipus d'imatges semblants, en aquest cas papallones, perquè ho pogués fer. Si donaves cotxes, persones, avions, cel, paisatges, etc., no era capaç d'aprendre. Clar, això, el que no fos capaç d'aprendre vol dir que ens retornava imatges que desfeien les imatges d'alguna manera. Després veurem algun exemple, perquè de vegades a nosaltres sí que ens interessava que ens desfés les imatges d'alguna manera. Amb les GAN, això és un tema en el que no entrarem molt, però ens vam adonar o vam aprendre, també sempre a través del mestratge del Pau, que la generació d'imatges, quan entrenes un model, existeix un espai matemàtic on s'ordenen totes les imatges possibles que pot generar aquell model. Totes les papallones que podia generar estaven endreçades per similitud dins d'un espai virtual que anomenàvem espai latent. I per això en el nostre projecte li vam posar espais latents. La comprensió d'aquest espai latent és tot un repte perquè les imatges només es manifesten, només apareixen quan tu les crides. Però tu aquell espai latent no el pots navegar en tota la seva dimensió, sinó veure representacions tridimensionals com les que estem veient ara. El concepte d'espai latent no és només de les imatges, sinó és un concepte que apareix en diferents tècniques d'intel·ligència artificial. Els textos també estan en un espai latent, els àudios, els sons també poden estar en un espai latent. És una forma que tenen aquestes xarxes de treballar. Ara tornem a aquestes imatges una mica desfetes que parlàvem ara. Fer papallones quan totes les papallones estan centrades i en una mateixa composició et retorna unes imatges com molt fidedignes. En aquest cas vam buscar unes imatges que fossin més dispars, cadascuna del seu pare i de la seva mare. En aquest cas, el dataset d'aquesta peça, entrenada l'any 18, eren imatges fotogràfiques de porno mainstream, pornografia que vam trobar a internet, perquè n'hi ha molta. Llavors, vam recollir, no sé si eren... Al voltant de 20.000, em sona. 18.000 fotografies de porno mainstream i vam entrenar una xarxa i vam fer la nostra primera pel·lícula porno. Que és aquesta. Com veieu, sí que la xarxa, podem intuir una sèrie de carn, de forats, sobretot podem intuir també una mirada masculina, però les imatges mainstream i repetitives s'han desfet. Ens retorna una imatge molt més abstracta, més fluida, en la que només podem intuir que aquí hi ha uns cossos. Ara bé, quan vam pujar aquestes imatges a les xarxes socials, al Twitter o a l'Instagram, ens va etiquetar aquestes imatges com de contingut sensible. O sigui, les màquines sí que entre elles són capaces d'identificar o de posar-se calentes les unes a les altres. De fet, en el fons, el que fan molt sovint aquestes eines, sovint no, sempre és intentar extreure patrons de les dades. És a dir, se li donen moltíssimes dades, intenta extreure aquests patrons per després poder-los reproduir en varietat de sortides. Llavors, en aquest cas, sí que va extreure certs patrons, per això sí que pots intuir certes coses i per això la xarxa neuronal de les xarxes socials ho identificava com a sensible. Vam aparcar la nostra carrera en el porno
i vam començar i vam treballar en un projecte 2 anys després que va estar exposat a l'exposició Mart al mirall vermell del CCCB en la qual, utilitzant aquest tipus de tecnologia d'aquestes xarxes que anomenem GAN, vam entrenar la xarxa a generar noves imatges, però en aquest cas el que vam fer va ser crear un dataset específic per la peça, que en aquest cas és, el Mart al mirall vermell el que feia era utilitzar Mart com una forma de parlar de la humanitat. Òbviament parlava de Mart, però també per veure'n reflexats en les imatges o les expectatives que té la gent. Llavors, en aquest cas el que vam fer va ser construir un dataset d'éssers que o bé poden viure en entorns extrems, com podrien ser els líquens, els fongs o els cactus, o bé que formen part de l'imaginari marcià, com podrien ser insectes, pops, meduses. Llavors, a partir d'aquest imaginari vam entrenar una xarxa perquè fos capaç de generar nous éssers, jugant amb la idea que la intel·ligència artificial creés nous éssers a partir d'aquest conjunt que ja existia. Aleshores, una de les feines principals d'aquest projecte va ser construir el dataset, en aquest cas van ser 25.000 imatges que les vam haver de processar. No ho vam fer manualment, ho vam fer de forma automàtica, però vam recol·lectar 25.000 imatges que aquí veiem ordenades segons segons una altra xarxa neuronal que a partir de la similitud visual entre les imatges ens les ordena. En aquest cas és una molt petita part del dataset, no sé si tenim una imatge més, doncs no la tenim aquí, però hi havia un mural de 3 per 2 metres on hi havia 5.000 imatges ordenades per la intel·ligència artificial. Aleshores, el que obtenim són, per una part, imatges que podríem considerar més realistes, no? Això podrien haver estat imatges pròpies del dataset, és a dir, sí que algunes veus algun error, però són bastant realistes, però per altra banda també podem trobar imatges que no són tan realistes i que podrien ser considerats errors o podrien ser possibles nous éssers. Llavors, per la peça de l'exposició, el resultat va ser aquest tipus de vídeos que hem estat veient. Hem vist com aquestes màquines aprenen alguna cosa similar al que nosaltres entenem com veure-hi en una imatge. Hem vist com les màquines aprenen a generar noves imatges i una sèrie de projectes. Tots aquests projectes els hem anat fent amb una màquina que tenim, que és un ordinador, bàsicament, amb una targeta gràfica potent que tenim a l'estudi. I en teníem una i després vam demanar una subvenció i ens en vam comprar una altra màquina. Doncs això ho hem fet de manera casolana des de l'estudi. Això ho diem perquè els últims anys hi ha hagut certament un canvi perquè aquesta idea de la intel·ligència de les xarxes neuronals, de l'aprenentatge automàtic, era una qüestió molt lligada al disseny de certes xarxes que nosaltres, com que eren de codi lliure, ens les apropiàvem, les entrenàvem i d'alguna manera generàvem les nostres pròpies imatges o els nostres propis textos
etc. Eren tècniques. Els últims anys, a través de la industrialització i diguéssim, la industrialització i professionalització d'aquest camp, hi ha hagut un canvi. Aquestes tècniques, cada cop més, han esdevingut infraestructures molt pesades. Ara, quan parlem d'aquests que abans parlava el Pau, aquests models de generació d'imatges, ja no estem veient aquells autobusos que hem d'aclocar els ulls per veure'ls bé, sinó estem veient com a nivell fotogràfic hem arribat a uns nivells espectaculars. Aquestes imatges que tu, suposo que la majoria heu provat amb aquests models que tu introdueixes unes línies de text, com per exemple avui una fotografia en alta resolució del papa en bicicleta amb un anorac inspirat amb la bandera gai, i la màquina et retorna aquestes imatges que són indestriables d'imatges fotogràfiques reals. Això ha suposat un canvi en la manera que tenim de veure les imatges. Si abans ja estàvem entrenats a desconfiar les imatges, persones adultes i instruïdes amb la mentida de les imatges com nosaltres, doncs ara encara havíem d'estar més a l'aguait amb aquest tema. S'han multiplicat els models que generen imatges simpàtiques, molt semblants a les que pugui haver-hi en els Instagrams de fantàstics il·lustradors d'escoles de disseny de tot el món. Aquestes imatges generades que ja comencen a poblar l'univers iconogràfic de les nostres vides a internet. O reconegut ChatGPT, xarxes de generació de text. Les hem deixat pel final, però també estan entrenades amb conjunts massius de dades i processats per grans computadores. És això el que volem anar, el tema de les infraestructures. Quan dèiem que nosaltres treballàvem casolanament, triguem 3-4 dies a entrenar a fer marcians, o triguem 4 o 5 hores a generar textos una mica decents. Són nivells de computació que ja comencen a ser seriosos. Doncs imagineu-vos a l'hora d'entrenar un model que està fet amb el 80% de les imatges d'internet, o sigui, amb aquests bilions i bilions d'imatges que ens comentava el Pau. Clar, això ha suposat un canvi que no és casual. O sigui, la intel·ligència artificial no sempre és el mateix, o sigui, va variant, i ara ens trobem en aquest moment en el que allò que entenem que és el núvol, que és tot aquest conjunt d'infraestructures que uneixen països, centres de dades, el cable de fibra òptica, etc., està creixent. I els centres de dades que processen totes aquestes imatges estan creixent. Això, no es veu gaire bé aquest gràfic, però és un gràfic d'emissions de CO2 de l'entrenament de GPT-3, el fill del ChatGPT, per entendre'ns. Aquí no ho veiem molt bé, però l'entrenament, només l'entrenament d'aquest model de generació de text va necessitar emetre més de 500 tones de CO2 a l'atmosfera. Comparativament, això és l'equivalent a... No ho llegeixo massa bé, però diguéssim és una 50 vegades la vida d'una persona nord-americana, les seves emissions al llarg d'un any. Que ja són bastantes emissions. Estem parlant d'un model de generació de text al que nosaltres triguem 4 hores a entrenar. El que nosaltres triguem 5 dies a entrenar aquests d'imatge, no ens vulguem imaginar, perquè tot això són estimacions. Això és de la Universitat de Stanford, ha fet una estimació de les emissions generades per GPT-3, perquè aquestes empreses
les seves polítiques no inclouen la publicació d'aquestes dades, diguéssim, de les emissions i els costos mediambientals. Això s'hi suma també, com sabeu, els centres de dades necessiten estar freds, que no s'escalfin les màquines, i això requereix també una despesa d'aigua considerable. Llavors, els últims anys, l'últim any, empreses com Microsoft, que estan al capdavant del tema de la intel·ligència artificial, han augmentat en un 34% la despesa d'aigua respecte de l'any anterior. I tot això es diu o s'atribueix, diguéssim, al desenvolupament d'aquests models macro d'intel·ligència artificial. I això té una sèrie de conseqüències per les comunitats que viuen entorn d'aquests centres de dades i que, d'alguna manera, ja estan tensionades per la situació de canvi climàtic i de sequera. Ja tenen dos costos mediambientals, tenen aquests data centers. Per una part hi ha el consum energètic, tota la contaminació que això provoca, però per l'altra banda és el problema de la refrigeració. Vull dir, si un portàtil com aquest ja s'està calentant, si poses centenars de milers d'ordinadors junts, us podeu imaginar la calor que pot arribar a fer allà dintre. Llavors, això és el consum d'aigua al qual el Roc fa referència. Com que nosaltres som molt petits i som 4 friquis que fem les nostres feinetes de coses d'arts visuals i tal, però també d'alguna manera volíem posar de relleu aquesta problemàtica de les emissions, del gasto energètic, del problema que tenim ara amb la urgència climàtica. I vam fer un projecte aquest any que es diu Diari de Consum, que a partir de l'exposició del Panòptic al MAC de Mataró, vam endollar un petit sistema que simplement el que fa és comptar l'energia que gastem amb l'ordinador que fem servir per entrenar models d'intel·ligència artificial. Aleshores, cada hora es fa una fotografia automàtica que es penja al nostre web i d'aquesta manera nosaltres tenim una automatització del consum d'energia que tenim nosaltres per entrenar models d'IA. És una pràctica que d'alguna manera la fem pública, diguéssim, esperant a veure si la indústria se li acudeix fer alguna cosa semblant. I en paral·lel mantenim aquest diari de consum, que en el fons és un Excel en el qual anem apuntant cada dia quines tasques estem fent que consumeixin bastanta energia. Si us sembla, fem un parell de pinzellades i ens dediquem a fer un petit descans, que penso que ens anirà bé a totes. Simplement, quan parlem de costos mediambientals, també hi ha una sèrie de costos socials associats a la idea d'intel·ligència artificial i com que això és un fòrum sobre intel·ligència artificial i democràcia, doncs veure aquests costos ens semblava interessant. És com tots els mercats laborals soterrats darrere d'aquesta idea de la màquina automàtica. Moltes ja els coneixeu, segurament, però el treball humà és necessari per fer anar totes aquestes eines. Ja fa estona que parlem nosaltres de hem fet un dataset de 25.000 imatges, hem fet un dataset de 8.000 imatges. Clar, això es diu ràpid, però com comprendreu, reunir totes aquestes imatges, de vegades etiquetar-les, situar-les totes en el mateix eix d'això, clar, és molta feina. En el nostre cas, això ens ha impedit fer grans datasets, en el sentit de potser el dataset més gran que hem fet ha sigut això, 25.000 imatges, i està considerat un estàndard molt petit. Imagineu-vos els estàndards que necessiten les grans indústries. Ara anem a imaginar-nos la indústria dels automòbils automàtics. Necessiten perquè aquests cotxes vagin sols, necessiten de molta gent que es dediqui a etiquetar semàfors, etiquetar on hi ha passos de zebra, on hi ha vianants, etc. I això, després,
altres feines, no? El ChatGPT, si tu li dius, li dones la indicació, explica'm un conte de violència o explica'm una història molt pornogràfica, doncs no es negarà a dir-t'ho, doncs perquè està condicionat amb una sèrie de continguts. Doncs tots aquells continguts que estan d'alguna manera capats, algú els ha hagut d'eliminar del dataset o els ha hagut de modificar. Doncs aquesta és una feina a la qual s'hi dediquen mercats laborals sencers. També nosaltres, quan entrem, això és àmpliament sabut, quan entrem en algunes pàgines web i ens demana que cliquem en una imatge on estan els semàfors, on estan els cotxes, doncs també estem entrenant els sistemes de conducció automàtica de cotxes, per entendre una mica aquesta idea del treball humà. Però on estan aquests mercats laborals dedicats a Kènia, per exemple? A Kènia hi ha un mercat laboral molt gran dedicat a l'etiquetatge de, sobretot, vies de conducció i vies. Diguéssim, la regeneració de la indústria del cotxe necessita d'aquests mercats laborals que estan dedicats a l'etiquetatge. També, com veiem en aquesta altra notícia, les grans corporacions aprofiten la situació de refugiats o aquests camps de refugiats on la gent està més desesperada, com per oferir menys diners i que facin aquestes microtasques d'entrenament i etiquetatge d'imatges. Una mica aquí resumit aquesta idea dels costos ambientals, dels costos socials que té la indústria de la intel·ligència artificial i potser us convidem a fer una petita pausa perquè hem parlat molt i potser digerir totes aquestes qüestions que hem dit. Sí, només potser, així molt ràpid, un tema que no hem tocat també és el tema dels materials per construir aquests ordinadors, que també és una altra font de contaminació, perquè hi ha extractivisme de dades, però alhora també hi ha extractivisme d'aquests minerals, de terres rares, que moltes vegades es fan en països amb democràcies més que dubtoses. I això, fem el descans i ens veiem aquí, no sé. No sé si abans de marxar, si algú té alguna pregunta i també si ens podem fer un petit spoiler del que es ve a continuació per enganxar a totes les persones que tenim avui aquí. Algú té alguna pregunta? Amb el micro, sisplau. Hola, gràcies. No m'ha quedat del tot clar el concepte d'imatge latent o data latent. No sé si és d'aquesta. Val. Gràcies. Quan entrenes un model, aquest model s'autoconfigura. Tu li proporciones totes les dades i el model, per tal d'optimitzar després la cerca del que tu li estàs demanant, ho endreça tot en un espai matemàtic. Aquest espai és una mica complicat d'imaginar perquè no és un espai que tingui 3 dimensions, sinó que en té moltes. O sigui, nosaltres hem fet servir de 512, però diria que n'hi ha de moltes més dimensions. Clar, això és una idea que t'explota el cap, perquè entendre més de 3 dimensions en un espai és una cosa que se'ns escapa. Nosaltres de vegades fem servir imatges per acostar-nos una mica en aquesta idea. Nosaltres, les imatges que vèiem abans són exploracions de l'espai latent. Llavors, és com si estiguessis amb una bola de plastilina d'imatges i tu fossis com una espècie d'escarbat que estàs recorrent interiorment aquell espai on existeixen totes les imatges que aquell model pot generar. O sigui, bàsicament és això, és una condició de possibilitat que de moment és matemàtica, però que tu
En el moment que li fas la crida, li dius genera'm una imatge de tal cosa, la xarxa sap on ha d'anar a buscar aquella imatge i fer-la aparèixer. Jo, sincerament, tampoc ho acabo d'entendre. Hi ha una sèrie de projectes que hem fet entorn de la generació de text. Són projectes que els hi tenim molt carinyo perquè també ens han apropat a col·laborar amb altres persones que es dediquen al món de la literatura, poetes, novel·listes, etc. I també perquè és un camp que ha evolucionat molt i que a dia d'avui està molt present amb els xats conversacionals. Aleshores, el nostre primer contacte amb les xarxes de generació de text va ser l'any 2019, quan des del Festival Cosmòpolis, que es fa al CCCB, que és aquest festival de literatura amplificada, ens van convidar a una aventura una mica estranya, que era un combat poètic entre un poeta, que era el poeta Josep Pedrals, i, en aquest cas, el mal alumne, que és com les productores del CCCB li van posar el nom a la xarxa que havíem entrenat. Aleshores, en què va constituir? Com va funcionar això? Que jo no hi vaig poder ser aquell dia. Doncs en què va consistir? Doncs una miqueta la idea era jugar amb la màquina contra el poeta, però absolutament era jugar. Vale? Això quedarà gravat, espero que no em miri molta gent, estava amanyat el concurs. No, vull dir que va ser una forma de parlar sobre aquests temes, però la idea era fer un combat de boxa en 3 rounds. En el primer round la idea era senzillament fer un poema, no hi havia més cap premissa, i en aquest primer round el que vam intentar fer nosaltres va ser no guanyar per qualitat, sinó per quantitat, perquè una de les coses que permeten aquestes eines és generar moltes sortides. Com hem vist abans, la idea és automatitzar i el que hem fet va ser generar molts poemes. En el segon, la idea era que el Josep Pedrals intentava imitar la màquina i nosaltres intentàvem imitar el Josep Pedrals. En aquest el que hem fet de base va ser entrenar la xarxa primer amb moltes poesies que vam recopilar i després amb els sonets de Josep Pedrals, intentant que la xarxa l'imités. Òbviament no era tan bona com ell, ni s'hi acostava, però sí que dintre de la literatura la poesia és un camp que es pot fer més bé o en el qual els errors poètics que nosaltres podem trobar en la generació poden ser interessants. La xarxa sí que generava en alguns casos coses que podien ser interessants. I l'últim dels rounds era el que anomenàvem el peu forçat, és a dir, algú del públic ens va proposar un inici de poesia i després tant Josep Pedrals com nosaltres, com la màquina, però que la màquina és la màquina amb l'ajuda nostra, perquè amb tot aquest tipus d'eines sempre hi ha intervenció humana a l'hora de dir què és el que volem i després a l'hora d'escollir els resultats, inclús en alguns casos també editar-ho, doncs generar una poesia que comencés amb el peu forçat del públic. I bé, al final va haver una votació hi havia un jurat que, a part de valorar els resultats, també feia reflexions molt interessants. Hi havia la Marisol López, la directora general del Departament de Cultura i Innovació Digital, si no m'equivoco, el José Luis de Vicente, que ara és el director del Design Hub, i l'Eugenio Tisell. I en l'últim round va ser el públic el que va votar i va votar majoritàriament el Pedrals per afinitat, diguem-ne, interespècies, però va haver-hi algú del públic que ens va venir a dir al final: jo he votat per la màquina perquè quan ens dominin
se'n recordaran que jo vaig votar per ella. Ens va semblar molt divertit, és verídic això. No sé si ho va fer per això, però ens ho va explicar. I res, en el fons el que volíem era començar a parlar d'aquesta tecnologia que en aquell moment era molt dels principis. De fet, GPT-2, que dintre de l'àmbit tècnic va ser com la primera xarxa coneguda, a nivell de públic general no es va arribar a conèixer, o dubto molt poc, diguem-ne, encara no havia sortit o acabava de sortir, per tant eren coses encara més anteriors. I no sé, podem anar fent la generació, perquè també una cosa que ens interessa de poder anar generant textos és veure una miqueta també l'evolució i com funcionaran aquestes tecnologies. Això estem parlant de fa 4 anys, també. Sí, hi ha una cosa també ens interessava molt d'aquest combat, de la idea de l'home contra la màquina, que ha sigut com les grans fites de la intel·ligència artificial, no? Va ser el Deep Blue contra el Kasparov, després el combat contra el campió de Go, i d'alguna d'aquestes, com els grans salts de la intel·ligència escenificats davant del públic han sigut com combats d'aquests de l'home contra la màquina, que en principi és una qüestió que nosaltres no és com una caricatura, no? Perquè, com hem vist abans, la mateixa màquina està entrenada amb molt d'esforç humà, no? I aquesta idea d'una màquina que és molt màquina i un humà que és molt humà, no? És com dues essències, i després resulta que els humans no estem tan lliures d'aquest pensament maquínic i les màquines al revés. No? Però bueno, funcionava com una paròdia. Què us convidem ara? A escriure un sonet com el Josep Pedrals. Aquesta màquina que va ser entrenada amb 1.000 sonets del Pedrals per generar sonets com ell, doncs ara és un Josep Pedrals artificial. Llavors el que us convidem és que ens proposeu un primer vers i que puguem complementar-lo perquè veiem el funcionament d'aquesta eina in situ i en directe. Una de les primeres coses que podeu veure és que la forma per accedir-hi és a través de terminal. Terminal és això que veiem aquí, que se li van donant ordres mitjançant text. Perquè la majoria d'aquestes eines, com diu el Roc, com he comentat abans, són eines de codi lliure que et pots descarregar d'internet, però que no són programes que et pots descarregar, fer doble clic i instal·lar-te a l'ordinador, sinó que necessites uns coneixements tècnics i uns requeriments de hardware per poder instal·lar. També una de les tasques que hi ha hagut durant tot aquest procés ha estat com a la part més tècnica d'Estampa, que som jo i el Marc, donàvem accés a la resta perquè poguessin accedir a aquestes eines de forma còmoda i que no haguessin de passar per nosaltres. Aleshores, nosaltres hem intentat facilitar la seva tasca, però ells també han après a donar-li una miqueta les ordres a través del terminal. Aleshores, no sé si algú té alguna proposta de com vol començar una poesia. No? Qui es llença? Potser no recordo els somnis. Ara la màquina s'està connectant a la màquina de l'estudi, a través de la wifi, i ara els versos tornen a viatjar cap aquí i diuen això. No recordo els somnis dels peus d'una cara per a fer les 6 de. Faig cant, rosa de la teva boca, desfer-me en mi per ser-te besar-me. El somni de la més enllà i a l'ombra de la tarda he fet la mitja posta, els ulls amb què rebem el dia és fantasma. Amb aire, amb la casa, la teva nit, cau el meu nom com la mirada de la natura. Pel de campanes me't fan treballar del silenci, aviat serà mans. Veiem que és una xarxa molt primària que fa una poesia perquè nosaltres ens volem imaginar que és poesia, no? Però sí que
de tant en quant el Pedrals, que és un tio com molt emocionat i tal, doncs hi trobava imatges que a ell l'inspiraven, no? I de vegades de la col·lisió de dos paraules aleatòries doncs en sortia alguna cosa xula. Com? Mat fan treballar. S'ha inventat un apòstrof T, no? Sí, sí. Quan era petit, somniava. Aquest ha sortit més curt. Quan era petit, somniava i amb tanta, el que l'esquena, per tal com se'n va dir, i la qual no té penjat, sent la llibertat. Una cosa que també ha sortit una mica aquí és que s'està inventant paraules. Vale? Això és perquè aquestes xarxes inicialment van començar a treballar... Aniré una mica més enrere. Aquestes xarxes, les de generació de text, l'únic que estan fent és predir la següent paraula a dir. Vull dir, no és que entengui tot el que està passant, tot i que podríem discutir el que vol dir entendre, i t'ho treu tot, sinó prediu la següent paraula i ja està. Aleshores, paraula rere paraula va construint el text que genera. Aleshores, inicialment es va treballar amb la possibilitat de generar caràcter a caràcter o paraula a paraula. El que s'ha acabat fent no és ni una cosa ni l'altra, sinó que treballen en trossos de paraules. Vale? Tècnicament s'anomenen tokens. Vale? Aleshores, aquests tokens són petites parts, sovint poden ser arrels, prefixos, sufixos, i a partir d'això va construint. I com que construeix a partir d'això, es pot inventar paraules noves. És que també és interessant. No, això de les paraules noves ens tornava a passar una mica el que teòricament són errors per la indústria, a nosaltres ens semblava inspirador, no? Això estem parlant... No, és negra aquesta. Sí. Vam fer aquest combat poètic i just després vam demanar una beca perquè teníem moltes ganes de fer més projectes de generació de text i ens vam anar cap a aquest projecte que es diu Estrafet, eloqüència i polifonia per xarxes neuronals, de l'any 2019 també. Estrafet és una paraula que ens parlava molt d'aquestes xarxes que imiten l'escriptura humana. Estrafé és, si ho busquem al diccionari, serà com dit d'imitar o fer veure que ets una altra cosa o persona. Llavors, aquesta idea d'imitar és el que fan les xarxes neuronals. Imiten capacitats humanes. Aleshores vam entrenar les xarxes amb tota mena de corpus textuals. Aquí el que estem veient en pantalla és un entrenament fet amb entrades al diccionari. Veiem que, per exemple, vam a l'última de totes, que diu clon-clon, fa tot un seguit de codificacions com si fos un diccionari, però que tampoc entén ningú, i després intenta definir clon-clon com a malaltia epidèmica produïda a la cavitat cel·lular, el teixit auditiu i el lloc on s'organitzen els llavis. O, la segona entrada, covar-se a la cova, a algú, fic, vèncer-se a fer-se fer com a conseqüència. Veiem que sobretot el que fa és imitar els codis o el registre que hi ha als diccionaris i un altre cop se'ns tornava com molt creatiu el fet de definir paraules que no volien dir res, però que alhora les definicions també eren bastant tronades. Aquesta beca el que ens permetia fer era experimentar molt
i vam fer diferents entrenaments. Vam entrenar la xarxa, doncs això, per exemple, ara us proposem que proposeu una paraula perquè aquest diccionari fantabulós ens retorni una definició. Això recordem que és una xarxa encara de l'any 2019, no és un xat GPT, sinó que és un avantpassat. Aquest diccionari? Va. Doncs si algú vol proposar una paraula. Qualsevol paraula, no? Sí. Cyborg. Cyborg. Sí. Val. Aquí ens diu cyborg amagré, que és una paraula inventada, i la cultura dels salacis, que diria que també és una altra paraula inventada. Una cosa que permeten aquestes xarxes és que ara ens està dient això, però si li dic generar, ens donarà una altra definició completament diferent. Cyborgland, M d'anglès, esport, activitat. No? Però podem generar tantes com vulguem, perquè quan abans comentàvem que el que està fent és predint quina és la següent paraula, podríem dir-li que ens digués sempre la següent paraula. Parlem de paraules, però com hem comentat són tokens. Podem dir-li que sempre ens digui continuï sempre amb la paraula que té més probabilitats, que és el que faríem si li diem el que anomenem temperatura 0, llavors Déu-n'hi-do. En aquest cas, si li diguéssim generar, no ho provaré per si falla, però ens hauria de tornar a donar el mateix, perquè sempre és la paraula més probabilitats, però si no el que fa és, de les següents paraules que tenen més probabilitats, n'escull una a l'atzar, en funció de les probabilitats. Llavors això ens permet generar i generar moltes opcions diferents. Espera. Una pregunta. El token és una síl·laba o quina unitat és? No té cap definició clara de síl·laba. De fet, és una cosa que abans de fer l'entrenament es crea la distribució de tokens. Llavors, el que sí que és important és que aquests tokens siguin apropiats o pel tipus de text que vols generar o, en termes més generals, és l'idioma amb el qual vols generar. Una cosa amb la qual ens trobàvem al principi d'aquestes xarxes, amb GPT-2, és que els tokens que hi havia eren de l'anglès. Per exemple, ens podem imaginar que un token és ING, que es fa servir molt en anglès, però clar, en català ING no apareix. Vam notar un canvi de qualitat important quan vam trobar una xarxa que et permetia crear aquests tokens i crear-les a partir del conjunt de textos amb el qual volies entrenar. Per tant, els adequava, els feia específics pel català o per aquell tipus de textos. Cyborg, secreció de les coses que hom fa en una empresa o en un afer. Jo m'he quedat amb el dubte de que això del token, llavors hi ha una web, o sigui, hi ha un sistema informàtic que et permet detectar, o sigui, crear-ne a partir del llenguatge, l'idioma que tu li proposis. Comentaves, no? Exacte, sí. De fet, és un pas previ a l'entrenament. De fet, quan descarregues una xarxa ja entrenada, tens per una part la xarxa entrenada i per l'altra els tokens. Les dues informacions són necessàries per poder generar nous, perquè internament assigna números a cada un dels tokens. D'acord, gràcies. I de fet,
això que estem veient ara és una interfície més amigable que hem fet posteriorment per poder accedir a tots aquests entrenaments. Inicialment ho fèiem tot des de la línia comandes i aquí podem veure molts dels entrenaments que hem fet, la majoria d'ells pel projecte que t'he comentat el Roc, que era el d'Estrafet. Aquí tenim el Pedrals. Això són rodes de premsa de futbolistes que vam intentar barrejar amb assajos filosòfics. A vegades donar coses interessants, a vegades seguia sent avorrit i el mateix de sempre. Què més tenim? Vam provar també de generar notacions de partides d'escacs. Llavors la màquina va, podríem dir, aprendre a jugar escacs no per les seves normes, sinó per la notació de les partides, pel PO, E2, E4, que va fent 6, etc. Doncs a partir d'això, aquí també tenim el BOE. Vam provar de generar noves lleis del boletí oficial de l'Estat. Espera, o ha fallat o... La orden del 5 de junio de 2001 define la metodología para la determinación del coste fijo de cada modalidad de comparación realizada a partir del 1 de 2004 en régimen de pago único para el año 2005, establecidas cuantías máximas a aplicar a dicha adquisición en función del incremento máximo de la base imponible del impuesto sobre el valor añadido. Bastant obvi. Llavors vam jugar, llavors el que fèiem era donar-li diferents corpus de text amb unes característiques molt específiques, llavors aprenia no generar textos realistes, però sí a les característiques que tenien aquests conjunts de dades. Sí, hi ha una aquell mateix any 2019 vam tenir l'oportunitat de fer un altre projecte de generació de text i de col·laborar en aquest cas amb una altra escriptora, que és la Irene Solà, que és artista visual i novel·lista. En aquest cas, també sota amb la curadora, la comissària, l'Alexandra Laudo, Estampa i la Irene Solà van fer un equip per fer una conversa epistolar entre la màquina, que en aquest cas signava M. i la mateixa Irene Solà. Aleshores, la màquina la vam entrenar amb un corpus de text que estava basat en els textos ja publicats de la... No, en aquest moment. No, aquesta xarxa la vam entrenar amb un intercanvi epistolar entre diferents escriptores catalanes. Llavors, el que sí que vam fer un entrenament inicial, això que era a partir de cartes. Aleshores, un cop havíem fet l'entrenament, si tu escrivies estimat o estimada, la xarxa entenia que això era el principi d'una carta i la continuava i sabia com acabar-la, més o menys, etc. El que va ser interessant d'aquest projecte és que a mesura que ens anàvem intercanviant cartes, nosaltres fèiem el que s'anomena refinats dels entrenaments. Un refinat d'un entrenament és agafar un entrenament que ja està fet i reentrenar-la amb un altre conjunt de text. De forma que si ho pares en un cert moment, la carta manté característiques de l'entrenament inicial, però també agafa l'estil o els termes o els temes dels quals parla al segon entrenament. Llavors, així pots anar adaptant i gestionant quin tipus de text genera. Aleshores, un dels exercicis que vam fer va ser entrenar aquesta primera xarxa que està entrenant amb cartes amb el llibre Cantujó i la muntanya Baia, de forma que la xarxa va començar a imitar en certa forma l'estil de la Irene, o en altres casos vam entrenar-lo amb altres subconjunts de textos per poder parlar d'un cert tema en una carta. Si la Irene ens feia referència a la natura, doncs li podíem donar alguns textos més de ciències naturals i podíem generar textos d'aquest estil, perquè si no
clar, a partir de les cartes no era capaç de parlar de certs temes. Aquest projecte, que ara veieu aquí un llibret que vam editar autoeditat, però ara tindrà continuïtat, ara el mes de desembre es publicarà a l'editorial Como, publicarà les cartes que es va enviar Emma amb la Irene Solà. Aquí veiem un exemple en el que, clar, un altre cop, aquests models que eren molt imperfectes ens retornaven idees molt estranyes de vegades, no? Una redacció com aquesta que diu jo estic molt content, potser un dels dos no és home, però potser no. T'envio una abraçada i em quedo un segon a mà. Em quedo uns 30 segons. T'he conegut com una novel·la dins les mans. No? De vegades sí que retorna com una cosa com més poètica o de vegades coses més estranyes. No? Val. Aquest és el projecte, un altre projecte que vam fer també l'any 2019. Aquest és un projecte que era construir, aquest no és només de text, diguéssim, però sí que el text té una part important. La nostra idea era parlar de la predicció, o sigui, de les mitologies de la predicció, no? De la IA, de la intel·ligència artificial, com una eina de predicció. I per fer-ho vam voler construir un oracle. No? La nostra idea era lligar la idea dels antics oracles a l'antiga Grècia, d'aquí el títol del projecte, que és Auspicis, i que ens parla d'aquesta pràctica antiga de llegir el futur en el vol dels ocells. Nosaltres vam fer una adaptació contemporània d'això i el que vam fer va ser una màquina que, a través d'una eina de detecció de vols, hi ha uns aparells, que ara no recordo com es diuen, ADCB, detecten els vols que hi ha en un radi de bastants quilòmetres i et van apareixent totes les matrícules o registres de vol d'aquells avions. Nosaltres vam fer com una base de dades d'aquelles matrícules que eren vols comercials i que d'alguna manera es anava actualitzant i tots aquells vols que no estava clar que estiguessin registrats com a vol comercial i que nosaltres enteníem que eren avions privats, xàrters, vols militars, tots aquests avions una mica fora del radar oficial emetien un auspici, emetien un missatge. Aquests missatges eren el resultat d'un entrenament amb uns datasets concrets que eren un entrenament amb dades macroeconòmiques, o sigui, dades de predicció econòmica d'alt nivell, extretes, no sé, a la web del Banc Mundial o altres fonts, i també de l'horòscop. Vam barrejar dos datasets molt concrets, que eren dades econòmiques i un registre molt econòmic i tal, i aquest altre registre que era molt més esotèric i molt més basat en la idea de predicció personal. Aleshores, una mica el que aconseguíem aquí era parlar d'un auspici, fer un oracle que cada cop que detectava aquests vols estranys fora de lo normal, ens parlava de prediccions. Jo no sé si... Aquí vam fer una sèrie de fotografies. Justament ens en vam anar al costat de l'aeroport al Prat, que era un lloc on passaven molts avions i ens permetia fer... De fet, hi ha una característica és que el Prat és un lloc on hi ha avions, però alhora també és un espai natural per les aus. Aleshores, s'hi barregen ornitòlegs que van a mirar ocells amb planespotters. Planespotters és la gent que va a l'aeroport a mirar i fotografiar avions. No sé si hi heu anat mai, però al final de la pista hi ha un cartell que t'ajuda a identificar els avions. Això és un 747, això és un Airbus 320, etc. Llavors es barregen aquestes dues idees, la dels ocells i la dels avions.
En aquest cas també és un projecte antic, vam utilitzar la mateixa xarxa que havíem fet per servir per la poesia i, com comentava el Roc, entrenada amb 2 corpus de text molt diferents. I aquí també una miqueta és feina dels humans interpretar o donar-li sentit al que genera.